Hola a tothom. Anem a veure com podem exportar, compartir i publicar una presentació feta amb presentacions de Google. Primer de tot, aquí tenim la presentació, sí? I les opcions de compartició clàssiques les tenim aquí. Fitxer, comparteix. Aquí podem fer com qualsevol altre document de Google. D'acord? Podríem dir amb qui ho volem compartir, podríem dir si l'enllaç podem fer-ho per persones o per enllaç. D'acord? I aquí li podríem dir tothom que tingui l'enllaç és lector o tothom que tingui l'enllaç és editor. D'acord? Això seria clàssic. Les formes clàssiques de fer-ho. Què vol dir? Que li compartiríem això. Per tant, ell podria arribar aquí i si li diguéssim lector només ho veuria així, es podria anar movent per aquí o podria activar la presentació. D'acord? Hi ha una altra opció que és compartir directament la presentació de diapositiva sense que es vegin tots aquests elements. D'acord? Per fer això, el que he de fer és publicar la presentació. Em vaig a fitxer, comparteix, i aquí hi ha l'opció de publicar al web. D'acord? Quan jo li dic publica, m'avisa, diu segur que la vols publicar, li dic d'acord. Que estigui publicada no vol dir que tothom la pugui veure. La podrà veure tothom que tingui l'enllaç, com sempre. D'acord? Llavors jo copiaré aquest enllaç, aquí està tot seleccionat, i si us hi fixeu, deia Ctrl+C per publicar-ho. Per copiar-ho. Me'n vaig a un altre usuari, per exemple aquest d'aquí, aquest és un altre usuari, que es diu Competitor, estic fent Montserrat Roig, vinc aquí, enganxa i ves, i vaig a parar a la presentació. Fixeu-vos que la presentació, d'acord, jo he dit reprodueix cada 3 segons, però no he dit inicia la presentació tan aviat aparegui el reproductor, per tant, no comença. D'acord? Si marco això, tal com començarà, tal com vagi l'enllaç, començarà, però no ho tinc marcat. Per què? Perquè li dono temps a que ell triï. Vinc aquí, i llavors aquí dalt puc fer reproducció automàtica i farà reprodueix. Em marca els 3 segons que jo he definit, però si jo volgués que en lloc de 3 segons fossin 2, marcaria aquest i m'ho reproduiria a 2. D'acord? O si no, puc anar-ho canviant manualment sense reproduir. D'acord? Sense esperar els 2 segons que em marca. Això seria el reproduir. D'acord? Molt bé. Anem a veure més coses. L'altra opció és insereix. Insereix ens donaria un codi embed. D'acord? Això seria per instal·lar-ho, per exemple, a un site, de la mateixa manera que instal·làvem un àudio d'un podcast o un vídeo de YouTube a una pàgina web o qualsevol altre element. Aquí ens diu les mides de la finestra, que és el que volem, i per tant, les mides de la presentació amb què es publicarà. Sí? Si nosaltres volem deixar de publicar-ho, configura el contingut publicat, aquí hi ha una opció que és atura la publicació. I quan aturi la publicació, d'acord, aquesta publicació ja no es veurà. Tanco aquí, que la tinc oberta, torno a enganxar, enganxa i ves, i em diu que aquest document no està publicat i no està disponible. D'acord? Tot això pel que fa a publicacions. Sí? Ara ho tanco, ara mateix no està publicat. Hem vist compartir com un mode clàssic, hem vist publicació, i l'altre era com ho podem exportar. Jo puc venir aquí a fitxer, i hi ha una opció que és exporta. Anem a buscar-la, a veure, perdona. Perdó, exporta no baixa. I aquí em diu en quin format ho vull baixar. Ho puc baixar en format de Microsoft PowerPoint, que és el PPTX, o puc baixar-ho en format LibreOffice, Open Document Presentació. D'acord? Si jo vaig així, el que em farà serà exportar Competitor com a presentació. D'acord? Baixar les càrregues i tindré aquest document ja, que serà una presentació que amb el LibreOffice Impress ho podria obrir o amb el PowerPoint. D'acord? El tinc aquí. Ah, no l'obrirem, és igual, és aquest d'aquí. D'acord? I ja ho tenim, ja hem vist les 3 coses. Compartir, publicar i exportar.